Primer necessitàvem comprovar fiament que estava en funcionament i que no n'hi ha prou amb que surti als mitjans, ha de quedar acreditat. Si els serveis jurídics entenen que amb aquesta resolució és que ha quedat ja acreditat, doncs seria més imminent el dictat d'aquesta resolució d'aquesta ordre de precinte.